Bona tarda i benvinguts al Notícies. La Fundació Mossèn Frederic Vara denuncia que la falta de finançament per part de l'Ajuntament de Reus posa en perill la seva continuïtat. Els responsables de l'entitat que ajuda a nens i famílies en situació de pobresa asseguren que el consistori reusenc no ha complert des del 2017 amb el conveni signat amb la Generalitat que els obliga, apunten, a aportar una part del pressupost anual de l'entitat. A més, apunten també que el servei que estan donant ha sortit a concurs públic per un preu molt inferior al del cost real. Tot plegat en un dimecres 11 de maig de 2022, en el que els carrers de Reus tornen a omplir-se de circ. Avui comença la 26a edició de la Fira del Circ de Catalunya, el Trapezi, que des d'aquesta tarda i fins diumenge porta a la ciutat una quinzena de companyies i 60 espectacles. Avui, al Notícies Migdia, els oferim les millors imatges de l'arxiu de Canal Reus. A més, divendres també els oferirem un qüestió de fons especial Trapezi i dissabte al vespre podran gaudir de l'emissió del cabaret i també del documental dels 25 anys de la Fira del Circ de Catalunya. Gran desplegament policial ahir al vespre per detenir dos lladres que havien entrat a robar en un domicili de Riudoms. Els Mossos d'Esquadra van detenir-los a tocar de la T11 quan van intentar saltar-se un control policial. En la plana esportiva, repassem les variables que poden fer que el club de futbol Redis assoleixi l'ascens a la primera catalana aquest mateix cap de setmana. Els reusencs s'enfrontaran a la Canonja a l'estadi municipal. De fet, la Canonja és l'únic conjunt que els ha superat aquesta temporada. I acabem amb la vessant de lingüista de Gabriel Ferreter, una feina que s'ha posat en valor aquest dimarts al centre de lectura, sobretot pel que fa al seu impacte en la normativa de la llengua catalana. La Fundació Frederic Vara denuncia que es troba en una situació econòmica alarmant ara que la seva activitat, que té un cost anual d'uns 130.000 euros, ha sortit a concurs públic per un preu de 60.000. Els seus responsables asseguren que l'Ajuntament de Reus tampoc ha complert amb el conveni signat amb la Generalitat l'any 2017, que obliga el consistori a aportar una part d'aquest pressupost anual. Si la Fundació perd el concurs, l'entitat d'ajut a nens i famílies en situació de pobresa afirma que haurà de plegar. La Fundació Mossèn Frederic Vara denuncia una falta de compromís per part de l'Ajuntament de Reus. L'any 2017 es va transferir de la Generalitat a l'Ajuntament com a competència municipal per llei el finançament anual de la Fundació, que se situa en poc més de 66.000 euros. L'acord fixava que a aquesta xifra se li havia d'afegir un 33% de recursos propis municipals, un percentatge que, segons afirmen els seus responsables, mai s'ha complert. Enguany, l'activitat que s'hi desenvolupa, valorada en un 130.000 euros, ha sortit a concurs públic a un preu màxim de 60.000 euros. El concurs es troba pendent d'adjudicació a dia 1 de gener de 2022 i són 3 les entitats que tenen l'opció de guanyar-lo. D'entrada, la societat civil aporta més que l'Ajuntament quan és competència municipal. I segona, quan ho treu a concurs, a sobre rebaixa aquest import. Considera que en 60.000 euros es pot fer aquesta activitat. Perquè tingueu una dada així ràpida, ara fèiem els números, està dient que donar-li el berenar al nano, atendre'l 4 hores amb professionals, amb educadors socials, treballadors socials i voluntaris, ajudant a fer els deures, fent les activitats, portar-los a la piscina a l'estiu, tot això, amb 1,5 € al dia nen, ja és suficient. O sigui, podem pagar-ho amb 1,5 € dia. Perquè tinguem una idea dels números que ens estem bellugant, no? Estem molt preocupats. En els últims anys, el nombre de nens i nenes que acull la Fundació per les tardes i durant el casal d'estiu ha incrementat considerablement. Actualment, a més, hi ha una llista d'espera d'un centenar de joves. Les necessitats de l'organització cada vegada són més grans i el compromís per part del consistori, tal com remarquen des de l'entitat, és nul. Com dèiem, avui dimecres arrenca la Fira del Circ de Catalunya, el Trapezi de Reus. Fins diumenge 15 de maig, una quinzena de companyies representaran una seixantena d'espectacles en diversos espais de la capital del Baix Camp. Torna al Trapezi, sense mascaretes, sense restriccions i al carrer, on toca. Evidentment, també en espais descoberts durant les dues edicions de la pandèmia, les carpes i els teatres. Però, sobretot, la ciutat respirarà circ a partir d'aquest dimecres i fins diumenge.
la ciutat està vestida de trapezi i hi ha espectacles de tot tipus. Per tant, no és només el fet d'estar al carrer, sinó d'estar al carrer per gaudir, no? I per tant, de tornar a veure allò que ens agradava tant, a veure, que és aquest circ contemporani, és aquest circ tan ben fet. El cabaret és la producció pròpia del trapezi amb més projecció, un dels espectacles més demandats que es podrà veure cada vespre. A més, però, també es podrà gaudir de dos grans formats a la plaça de la Llibertat i a la plaça del Mercadal, amb dues propostes internacionals. La salut del circ està més que garantida. També el circ s'està relacionant, està sent més internacional, s'està acostant a les conflictives socials, s'està identificant més amb la gent. Jo crec que està madurant, de totes les maneres. Des de la setmana passada que el trapezi ja es gaudeix a les escoles amb diverses activitats paral·leles destinades als alumnes de la ciutat. O bé orquestres penjants en estructures màgiques i inverosímils que es mouen poèticament al cel. Reus ha viscut moments especials d'una relació de mort amb el circ gràcies al trapezi, una finestra a la modernitat d'una disciplina artística en permanent reinvenció que suma ja més de 25 anys. Donar a conèixer una altra manera de fer circ, que és el circ que s'està fent actualment i que no té res a veure amb el circ que nosaltres estem acostumats a veure. El carrer ha estat l'escenari per antonomàsia del trapezi. El circ s'ha pogut gaudir també en carpes i teatres, però sobretot a les places i en petits racons de la ciutat. Durant les primeres edicions era especialment sorprenent topar-se amb espectacles itinerants i amb aglomeracions de persones gaudint d'un artista que feia les delícies dels més menuts amb qualsevol estri quotidià. Reus ha crescut amb el trapezi, els reusencs hem crescut amb el trapezi i també hem après de circ a base de veure'n. I el que hem vist fins ara ens ha agradat molt i estem entusiasmats amb el trapezi. I els pallassos del circ li agraden molt als crios i estem molt contents. Avui, bueno, és el primer espectacle que veiem i està molt bé. Crec que és una cosa, doncs, bueno, recomanable per tots, no? Per grans, per petits, i és molt divertit, la veritat. Aquell grup dels tres francesos a la plaça del Castell, que està molt bé, i tot anant continuant d'una plaça a l'altra. Bueno, hem vist a la plaça Prim una mica d'espectacle, i llavors ara hem estat aquí al cafè i teatre. Un festival que cada any va guanyant més adeptes, bàsicament, no només per la gent de Reus, de la comarca, de la zona que ens visita, sinó també molta gent que va coneixent i sap d'aquest caràcter exclusiu, d'aquest caràcter especial, que és un fet únic a l'any que puguin venir companyies que si no vindrien. La relació amb el trapezi també ha anat sempre acompanyada de la voluntat de crear una escola de circ. Des del primer moment que es va planificar la posada en marxa d'un centre de formació que s'ha anat arrossegant fins la segona dècada del segle XXI amb la posada en marxa del Giny, que finalment no ha reeixit. Parlar de circ és parlar de Vilanova i Reus i, per tant, qualsevol cosa que tingui a veure amb el circ vol dir parlar d'aquestes dues ciutats. Deia que volíem encabir-hi dintre d'aquesta proposta d'organisme nou que pogués ser la garantia de la continuació el tema formació. Volem estar treballant seriosament el tema de l'escola de circ. Aquest dimecres arrenca la 26a edició del trapezi, un esdeveniment que ha evolucionat com el circ que permet gaudir dels millors espectacles d'aquesta disciplina artística a nivell mundial i que continua convertint Reus en la capital catalana del circ. I amb la voluntat precisament de crear sinergies entre els diferents sectors de la ciutat, el Tomb de Reus també col·laborarà amb el trapezi amb el desig d'omplir els carrers amb l'esperit d'aquest esdeveniment i que tothom pugui gaudir-hi a través dels seus establiments. Ho farà amb dues accions dissenyades per aquests dies. D'una banda, amb una exposició itinerant per la ciutat amb imatges dels 26 anys del trapezi que es podran trobar els aparadors del Tomb de Reus amb l'objectiu de donar a conèixer la seva història i la vinculació d'aquest festival amb la ciutat. L'altra acció serà la trapezi-tapa, una ruta de tapes on cada restaurant, a la seva lliure elecció, haurà de crear una tapa inspirada en el trapezi que tindrà un preu de 5 euros la tapa més la consumició. El llistat dels restaurants participants es podrà consultar ben aviat al web del Tomb de Reus. Acompanyar allò que passa a la ciutat d'una manera clara i, per tant, vestint els seus establiments, acompanyant-nos a explicar què és el que està passant, no? Creiem que és això, és un moment en què tots busquem experiències particulars que les ciutats ens en dona de fantàstiques. El trapezi n'és una, quan el trapezi més viscut sigui, més trapezi serà.
L'Oficina d'Habitatge de Reus va gestionar durant el 2021 més de 1.700 expedients d'ajudes per al pagament del lloguer de la ciutadania reusenca amb un total de més de 3 milions d'euros atorgats als beneficiaris. Els diners s'han destinat principalment a famílies amb uns ingressos baixos i moderats que tenien dificultats per pagar el lloguer. Des de la Regidoria d'Habitatge de l'Ajuntament de Reus s'ha fet un balanç positiu del servei de l'oficina i recorda que aviat s'obrirà la convocatòria pel Nou Bo Jove per ajudar els joves d'entre 18 i 35 anys a emancipar-se. L'Ajuntament de Reus ha fet un balanç positiu del servei ofert per l'Oficina d'Habitatge, on l'any passat es van gestionar favorablement un total de 1.760 expedients, que representa el 78% dels expedients presentats, tot plegat amb una partida de 3 milions d'euros, un milió més que l'any 2020, i un impacte que ha arribat a més de 5.300 persones. La convocatòria de l'any 21 és la que ha generat més impacte, per una raó, hi havia més dotació per part de la Generalitat. Vull dir, és aquesta la raó. Això vol dir que podem arribar amb els criteris a molta més població. L'Ajuntament de Reus, doncs, com us dic, fa aquesta feina a través de l'Oficina d'Habitatge, que estem treballant i volem que així sigui, un servei de referència i una font de recursos perquè gestionem tots els recursos que tenim a l'abast per tal de donar aquest suport a la ciutadania. Les línies d'aquests ajuts han estat principalment per al pagament del lloguer de famílies amb ingressos baixos o moderats i amb menys freqüència per al pagament de lloguer de les persones majors de 65 anys i les prestacions d'especial urgència. Com a novetat d'enguany s'obrirà la convocatòria del Bo Jove, uns ajuts atorgats pel govern espanyol per ajudar els joves a emancipar-se. El nou ajut, que ja se n'ha parlat, del Bo de Lloguer Jove, en el qual va destinat a joves de 18 a 35 anys amb un import màxim d'ajuda de 250 euros i que ho poden sol·licitar diferents inquilins que estiguin en un habitatge, però han de tindre un màxim d'ingressos de 24.000 euros bruts. Es preveu que aquest mes de maig s'obri la convocatòria d'ajuts per a famílies amb rendes baixes i des de l'Oficina d'Habitatge aconsellen estar atents a l'inici de la convocatòria del Bo Jove, ja que l'adjudicació per l'ajuda vindrà donada per ordre de demanda sempre que es compleixin els requisits. I no deixem l'Ajuntament perquè el Consistori de Reus ha revalidat la certificació a la transparència i a la qualitat de la comunicació pública local i enguany ha tornat a obtenir el reconeixement del segell InfoParticipa, un reconeixement que atorga la Universitat Autònoma de Barcelona. L'Ajuntament ha tornat a revalidar, com dèiem, aquest segell amb un 100% de compliment dels 52 indicadors que avalua la universitat i entre els quals es troben com gestiona el Consistori reusenc els recursos col·lectius, quina informació facilita al respecte i quines eines de participació ciutadana té en marxa. La regidora de Participació, Bon Govern i Serveis Generals, Montserrat Flores, ha recollit el reconeixement aquest dilluns en un acte que ha tingut lloc a l'auditori de la Universitat Autònoma. I obrim breument la plana territorial abans de la publicitat pel gran desplegament policial que s'ha dut a terme aquest dimarts al vespre per detenir dos lladres que havien entrat a robar en un domicili de Riudoms. Els Mossos d'Esquadra van detenir-los a tocar de la T11 quan van intentar saltar-se un control policial. Entre el material que van abandonar durant la fugida hi havia eines de grans dimensions, passamuntanyes i un inhibidor de freqüència. Els fets van passar al voltant de les 9 de la nit, quan un membre de la Guàrdia Municipal de Riudoms va enxampar infraganti els dos individus quan sortien de l'habitatge que havien assaltat, al voltant del carrer del Freixa. Ell mateix va fer el crit d'alerta als Mossos d'Esquadra i va poder donar una descripció detallada de les dues persones, alhora que va recollir una motxilla que els dos lladres havien abandonat durant la fugida. Després de rebre l'avís, un gran desplegament de Mossos d'Esquadra i Guàrdia Municipal va patrullar pel municipi amb controls als accessos i punts pròxims. Un dels controls va situar-se a la rotonda de la T310 amb la T11, a tocar de l'antiga comarcal. Segons apunten des dels Mossos d'Esquadra, en aquell punt un vehicle no va obeir el senyal d'aturar-se. Es tractava d'un cotxe amb dos ocupants, que finalment va ser interceptat. Els dos individus, que coincidien amb la descripció facilitada pel Guàrdia Municipal, van ser detinguts per robatori amb força en grau de temptativa, ja que a la motxilla que van abandonar, els agents hi van trobar eines de grans dimensions, passamuntanyes i un inhibidor de freqüència. Els homes de 43 i 44 anys i amb antecedents contra el patrimoni ja han passat a disposició judicial. Moment ara sí per fer una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara.
Setmana important pel futur del club de futbol Redis, que aquest diumenge pot aconseguir l'ascens de categoria. Bona tarda, Joel. Bona tarda, Joel. Els de Marc Carrasco encadenen 4 triomfs consecutius a la fase d'ascens. Uns números que permeten que, com dèiem, aquest diumenge puguin ser de primera catalana. Però per pujar aquest cap de setmana no depenen d'ells mateixos. Anem a repassar els números perquè el Redis pugui pujar de categoria. El somni de la primera catalana està a tocar. El club de futbol Redis està fent una fase d'ascens impecable, sumant 16 punts gràcies a 5 victòries i un empat. Uns números que permeten que els de Marc Carrasco puguin pujar de categoria aquest mateix diumenge. Això sí, el resultat del Cambrils Tortosa de dissabte ha d'acompanyar. Ara mateix, la classificació de la segona catalana està de la següent manera. El Redis és líder amb 16 punts, 5 més que el Cambrils Unió. Aquests serien els dos equips que pujarien de categoria si la Lliga acabés avui. El Tortosa és tercer amb 9 punts, seguit de la Canonja i l'Empolla amb 5 punts. L'Aldeana tanca la classificació amb un solitari punt. Si el partit entre el Cambrils Unió i el Tortosa acaba amb victòria del Cambrils, el Redis pujaria de categoria si suma els 3 punts contra la Canonja, ja que se situaria 10 punts per sobre de l'equip del Baix Ebre, quan només en quedarien 9 en joc. Si el partit entre cambrilencs i tortosins acaba amb empat, el Redis també seria de primera catalana si guanya contra els del Tarragonès, perquè estaria 9 punts per sobre del Tortosa i té el gol a baraix a favor. En canvi, si el Tortosa guanya a Cambrils, el Redis no podrà pujar a primera. Això sí, ho podria deixar encarrilat per aconseguir l'ascens el diumenge 22 a l'estadi contra l'Aldeana. Sí, com sigui, sembla que l'ascens del Redis a la primera catalana és qüestió de dies. I aquest cap de setmana també arranca la traca final de l'Hockey Lliga amb els partits pel play-off pel títol com a principals al·licients, però també amb l'eliminatòria per determinar qui jugarà la Europe Cup, l'antiga Copa de les Serps, o el play-off per evitar el descens a l'Hockey Lliga Plata. Un cop passada la Copa, arriba el tram final de la temporada a l'Hockey Lliga amb 3 fronts oberts. Els play-off pel títol, l'eliminatòria per decidir quin partit juga l'antiga Copa de les Serps i el conjunt que acompanyarà el Manlleu i l'Alcobenda a l'Hockey Lliga a Plata. El play-off pel títol de l'Hockey Lliga arrenca aquest cap de setmana amb la disputa dels quarts de final, que es disputaran aquest dissabte i també el dia 21. Si alguna eliminatòria necessita el tercer partit de desempat, es jugarà el dimarts 24. El Reus Deportiu Virgínies, que té el factor pista a favor, jugarà els quarts de final contra el Lleida Llista. A la mateixa banda del quadre hi ha el Barça i el Caldes. Per tant, si els de Jordi Garcia passen a les semifinals, se les veurien amb els blaugranes o amb els vallesans. Liceo Alcoi i Noia Calafell estan a l'altra banda del quadre. El play-off per disputar la Europe Cup enfrontarà l'Igualada amb el Voltregà i determinarà quin dels dos equips juga a la segona competició continental. D'altra banda, el tercer equip que baixarà a l'Hockey Lliga Plata sortirà de les comarques gironines, ja que el Girona, de l'ex del Reus Marc Vázquez, es jugarà a seguir a l'elit de l'hoquei amb el Palafrugell, dels també Eix Roig i Negres, Romà Vancells i Felipe Castro. Aquestes dues eliminatòries es decidiran com a màxim el 28 de maig, mentre que el play-off pel títol es pot allargar fins al 21 de juny. Lingüista és un adjectiu que s'atribueix a Ferreter en moltes ocasions, però no es fa amb suficient importància. Aquesta és l'etiqueta que el doctor i catedràtic de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili, Jordi Ginebra, va voler omplir de contingut durant una conferència al Centre de Lectura, tot explicant la feina que Ferreter va dur a terme al llarg de la seva vida com a expert en la llengua catalana. Amb motiu de l'any Ferreter i sota l'organització de l'associació Gosar Poder, el filòleg va exposar als assistents la trajectòria com a lingüista de l'escriptor reusenc i l'impacte que aquest va tenir en la normativa de la llengua catalana. És una persona que va fer replantejar la manera com es veia la normativa catalana, que en aquell moment era d'una manera molt reverencial, gairebé religiosa. Doncs ell, amb aquest estil que tenia d'estraler, iconoclasta, doncs, però no era només espectacle, no? Sinó que aquest espectacle sorgia d'un coneixement molt profund, i això va impactar molt en el moment i sobretot en relació amb ara, el que s'ha de dir que ha deixat petjada. Repsol t'ofereix el temps.
I acabem el Notícies com és habitual donant una ullada al temps per les pròximes hores. Matí de dimecres molt semblant al dia d'ahir amb un sol de justícia que és amo i senyor del cel amb temperatures màximes de fins a 25 graus. Demà dijous les temperatures seguiran amb la tònica d'aquesta setmana amb el sol regnant al cel i amb màximes també de fins a 25 graus. De cara a divendres i al cap de setmana els núvols faran acte de presència amb unes ràfegues de vent que no passaran dels 10 o 20 km per hora i amb temperatures que poden pujar una mica més i arribar fins als 26 graus de màxima i el 16 de mínima. I abans d'acabar, un apunt d'agenda. Ja ho dèiem a l'inici de l'informatiu, avui comença el Trapezi, la Fira del Circ de Catalunya. A partir de 6:15 de la tarda té lloc la inauguració oficial a Cal Massó, amb l'espectacle d'Idor Llach. A partir de les 7 del vespre, al Bartrina, la companyia de Circ Oella presenta Nuye, i a les 9, a la Palma, Crystal Bohème, a càrrec de Vivian Friedrich i els Schubert Sisters. Fins diumenge, una 60ena d'espectacles en diversos espais de Reus. Divendres, a Canal Reus també els oferirem un qüestió de fons especial Trapezi, i dissabte al vespre podran gaudir de l'emissió del cabaret i també del documental dels 25 anys de la Fira del Circ de Catalunya. Tot això, com dèiem, aquí, a Canal Reus. Avui també els deixem amb un recull d'imatges d'edicions anteriors. Gràcies per la confiança i que acabin de passar un bon dimecres.